El nou líder de tercera es vesteix de taronja. Javi Castedo, al minut 23, va donar el triomf al Platges de Calvià contra el Santanyí. Sisena victòria consecutiva dels calvianers que salten el lideratge gràcies a la derrota de la penya esportiva al derbi Pitius. El Formentera se'n va emportar els 3 punts de Santa Eulària amb remuntada inclosa. Nacho va avançar la penya al minut 2, però al 7 el Formentera va tornar a igualar el partit. La diana la va fer algú que l'any passat jugava a Santa Eulària, Alberto Gorri. Al 71, Michael va donar el triomf als vermells, ahir de groc. La penya cau al tercer lloc. El Formentera té el playoff a 4 punts. Cuando pierdes, pues a mí me jode, a mí me mata. Me quedo con el grandísimo esfuerzo y, repito, con esa capacidad de revertir esa situación adversa. L'Alcúdia segon després de vèncer el Constància per 2-1 en un gran partit de Tià Sastre. L'ex mallorquinista va marcar els 2 gols de l'equip de Pep Barceló. Carles, al minut 52, va fer el gol del Constància. El Mallorca B es manté quart gràcies a una treballada victòria contra el Mercadal. Al minut 4, Guillem Martí va aprofitar una errada de Nico per avançar els menorquins. Pablo Ávila, de penal, va igualar el partit abans del descans, però el filial vermell va haver de remar en contra de nou gràcies al gol de José Miguel al minut 70. La remuntada dels de Julián Robles va arribar a les acaballes del partit. Perelló, al minut 85, i Ibra, al 88, posaren el 3-2 al marcador. El Mercadal segueix en descens. Qui frega el playoff és el Santa Catalina, que es va imposar al Sant Rafael per 2-0. La golejada de la jornada l'han vist a Sa Pobla. L'equip d'Òscar Troya es va imposar per 4-0 al Llosetense. Després del gol de Jaime al primer temps, la polèmica va arribar amb el 2-0 de Nico Rubio al minut 82. Marcos Martínez va acabar expulsat per protestar un suposat fora de joc. Aitor Pons i Nico Rubio de nou tancaven un partit que va tenir un final calent. A Can Fetis, empat a 0 entre Binissalem i Son Cladera, el mateix resultat que el ferriolense Felanitx. El Manacor va guanyar l'Eivissa i l'Esporles va vèncer el Sóller.